Un dels àmbits on el Conca té una responsabilitat més clara és el de la construcció d'espais de reflexió i de ponts entre el sector, les institucions i el conjunt del país. La mediació artística treballa des de la base que tothom és capaç de crear i, per tant, proposa una manera de treballar lliure, on no es diu què s'ha de fer. Aquest tipus de projectes s'entén únicament i literalment com una eina de transformació social per la inclusió i el treball comunitari. Jo crec que l'art de la resiliència, justament, amb l'art el que aconseguim és que aquesta persona tregui tot aquest potencial que ella porta dins. Veurem diferents aspectes de la resiliència des de la mediació artística, però jo crec que un bon missatge és aquest, com treure tot aquest potencial que portem a dins. Qualsevol art és un mitjà de mediació i d'inclusió, i potser m'agrada més la paraula integració. És treballar amb gent gran, perquè sé que els pobles rurals són molt vells, ens estan envellits, i estem veient que són els que més estan... O sigui, hi ha una frase que a mi m'agrada molt, que és ara hi ha vida, no? Ara hi ha vida. Vam descobrir que moltes coses i moltes que no es podien expressar de cap altra més manera, amb l'art això ho facilitava. Poder donar veu amb aquest projecte i amb altres que fem a la identitat del barri, a les lluites, a la memòria, a moltes coses, com a eina de cohesió, com a eina d'unió. Pensem que els espais, els entorns sanitaris, ens agrada poder vetllar perquè puguin ser espais més humanitzats, que tu pots entrar en un hospital però no perquè entris allà sigui un espai fred. Evidentment, només s'aprèn allò que es viu. Sense aprenentatge i sense emoció, no hi ha aprenentatge. Per tant, tot el que són generar processos que siguin significatius per les persones i en aquest cas pels infants, per nosaltres és fonamental i les arts són una eina també per això.